La plataforma d'afectats per la hipoteca i Bankia han arribat a un acord després de les ocupacions que l'organització ha dut a terme al llarg del matí amb 20 seus de l'entitat financera a Catalunya, entre elles la tarragonina, on hi han participat 150 activistes. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Que no tenemos casa! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Que no tenemos casa! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Que no tenemos casa! Segons la portaveu Llum Oliver, Bankia s'ha compromès amb 12 dels 13 punts que sol·licitava la plataforma, un anunci que no han volgut confirmar ni desmentir des de l'entitat financera. Això implicaria que a partir d'ara l'empresa bancària lliurarà un document on deixarà per escrit que renuncia a perseguir judicialment els deutes de propietaris que ja han perdut la casa. També oferirà lloguer social a aquestes persones o inclús pagarà els impostos d'IBI o comunitat de veïns que es deguin.